Ve la família pobra i humil. Podem veure que sempre van amb un somriure a la cara, vesteixen discretament i no tenen masses coses, però són feliços amb el que tenen i valoren molt la unió de família. Després d'aquesta actuació de la família pobra i humil, tenim un clar exemple d'una família despreocupada. Vaja, que passen de tot. No els importa res, els nens sempre corren sols pel carrer i els pares no se'n preocupen, sempre estan parlant amb els amics o mirant la televisió. Que consti que jo els aviso si s'acosta al nostre cotxe, Quants cops t'he dit que damunt la taula no? Al terra. Mama, per què som tan diferents? En quin sentit que sou diferents? No sé, tenim diferents colors de cabell i ens portem molt diferent. És una resposta una mica complicada. Deia, pizza, pizza. A veure, que no us puc menjar el que poso a les pizzas? Mama, anem al gimnàs.
família moderna, podem veure que sempre van concentrats en els seus dispositius mòbils d'última generació. Vesteixen seguint els patrons de la moda, fins i tot quan practiquen els seus esports preferits, ja sigui córrer o pàdel o altres coses.